En primer lloc, moltes gràcies a Foro de Foros per haver organitzat aquest debat. De fet, el que seria desitjable seria que en aquests moments ens trobéssim amb un referèndum d'autodeterminació acordat entre el govern espanyol i el govern català pel 9 de novembre i que aquests debats fossin habituals i s'estiguessin fent de manera sistemàtica i de manera ordenada d'aquí al 9 de novembre del 2014. Per tant, moltes gràcies, per, encara que no sigui des de les institucions oficials, sinó des d'una institució privada, tenir aquesta iniciativa. Bé, en primer lloc, de la mateixa manera que ha dit el Miquel Puig, dir-vos que la pregunta és viable una Catalunya independent em sembla una mica mal formulada, tot i que tots estem utilitzant aquest concepte. Per què? Perquè hi ha 194 estats independents del món, la majoria dels quals són més pobres que Catalunya, i ningú es planteja la seva viabilitat econòmica a partir de la seva independència o no. S'analitzaran diferents coses de la seva viabilitat econòmica, però no el fet de ser independents. Una Catalunya que té un PIB de 200.000 milions d'euros, que és la 12a economia de la Unió Europea dels 27 en dimensió econòmica, que a més té un PIB per càpita de 28.000 euros per persona, el qual és superior a la mitjana de la Unió Europea i en termes de paritat de poder adquisitiu superior a la mitjana de la zona euro, és perfectament viable com a país independent. Per tant, no es tracta d'això del que hem de discutir. Hem de discutir de la desitjabilitat econòmica de la independència de Catalunya. Té costos, té beneficis, quins són? Superen els beneficis als seus costos. La primera reflexió que m'agrada fer també és de context general. Aquests 194 estats independents que existeixen avui, l'any 1945 n'eren només 74. Aquest fet empíric ha ocasionat la reflexió d'economistes de primer nivell del món. Per exemple, Alberto Alesina i Enrico Spolaore publiquen l'any 2003 el llibre The Size of Nations, on intenten analitzar la dimensió òptima dels països. Quina és la seva idea? La seva idea és que hi ha forces econòmiques que juguen tendent a afavorir que pobles diferents, cultures diferents, s'agrupin en entitats més grans per formar un estat i forces que tendeixen a separar-los des del punt de vista exclusivament econòmic. La força que tendeix a unir-los és aprofitar la dimensió del mercat per poder aprofitar les economies d'escala. Quan estàs en un mercat que està protegit amb aranzels, és important que aquest mercat sigui gran. I les forces que tendeixen a separar és el cost de l'heterogeneïtat. Un mateix govern, per poder servir els seus ciutadans de la millor manera possible, quan aquests ciutadans són diferents culturalment, quan les seves estructures econòmiques són diferents, com més allunyat està el govern d'aquestes necessitats, més costos també econòmics genera. Bé, doncs la seva principal conclusió és que la globalització el que ha fet és afavorir les tendències independentistes, perquè quan el mercat passa a ser el món, el fet de que l'empresa Volkswagen, quan la SEAT només venia a Espanya, necessitava que Espanya fos gran, produint a Martorell. En el moment en què està produint a Martorell per tot el món i no hi ha aranzels o són gairebé, s'han anat reduint al mínim, doncs li és igual que Catalunya, que està en un estat que es digui Catalunya de 7 milions i mig o està en un estat que es digui Espanya de 40 milions d'habitants. Per tant, la seva principal explicació dels processos d'independència que s'han produït en els darrers anys, penseu que de les independències moltíssimes s'han produït a partir dels anys 90, és des del punt de vista econòmic la globalització. En el cas de l'economia catalana, és obvi que aquesta economia s'ha anat internacionalitzant. Si l'any 95 només veníem a la resta del món un 23% de la facturació de les empreses catalanes, un 40% anava a la resta de l'Estat i un 36% es quedava al propi Principat de Catalunya, l'any 2012 ja va ser un 38% el que es va vendre a la resta del món, per només un 32% a la resta de l'Estat i un 30% al propi Principat de Catalunya. Bé, llavors ja entrant en els beneficis. Per tant, el primer que he fet ha sigut un posicionament de context. El context econòmic actual afavoreix els processos d'independència. Des del punt de vista dels beneficis, concretament per a Catalunya, és obvi que el principal i el més fàcilment mesurable és el benefici fiscal, el que anomenem dividend fiscal de la independència.
No parlaré del dèficit fiscal perquè estem en un altre raonament. No estem raonant en termes de balances fiscals, sinó estem raonant en termes d'un govern d'una Catalunya independent de quants recursos disposaria i quines despeses hauria d'assumir. Això ho han analitzat, la primera estimació seriosa que hi ha és la de la Núria Bosch i la Marta Espasa. Acaben d'acceptar-los un article a la revista d'Economia Aplicada on fan aquests càlculs per al període 2006-2010. El que diuen és que els ingressos addicionals pel fet de recaptar tots els impostos i totes les cotitzacions socials, a mitjana d'aquest període serien de 48.000 milions d'euros. I a les despeses addicionals, pel fet que la Catalunya independent hauria de pagar pensions, subsidis d'atur, assumir ambaixades i assumir noves competències, seria de 35.000 milions d'euros a mitjana. Per tant, uns ingressos extras, cash, de 12.000 milions d'euros, és a dir, el 6,4% del PIB. Òbviament, aquests anys que han triat, alguns són de forta expansió i altres de forta crisi i dèficits públics. Els anys d'expansió i de superàvit públic, l'encaix net, els ingressos addicionals, superen els 20.000 milions d'euros. I, en canvi, cauen en picat, sobretot l'any 2009, que és el de l'11% del PIB de dèficit, que baixen a 2.000 milions i 6.000 milions d'euros extres al 2010. Ara bé, aquesta xifra està calculada, diguéssim, sense tenir en compte, sense neutralitzar. Si una Catalunya independent s'hagués endeutat igual que ho va fer Espanya, aleshores tindríem aquests 16.000, 17.000 milions d'euros de guany fiscal global. Amb dèficit zero podríem pagar i assumir totes les competències noves i tot i així tindríem tots els anys sistemàticament un extra. Del tema de pensions no hi parlaré perquè està inclòs aquí, però és obvi que tenim un millor sistema de pensions perquè tenim una taxa de participació, una taxa d'ocupació més forta i, en canvi, la taxa de dependència demogràfica és molt similar a l'espanyola. Per tant, les nostres pensions estan més ben garantides. Però, sobretot, el gran benefici econòmic de la independència és el fet de disposar d'un govern autocentrat. Un govern autocentrat. Un govern autocentrat vol dir que pren les decisions en funció dels ciutadans i les empreses d'aquest país. I això no cal posar tots els exemples de les polítiques d'infraestructures que s'han fet a l'Estat espanyol per saber que no ha estat el cas dins d'Espanya. Finalment, el tercer benefici és la finestra d'oportunitat que s'obre. Serem capaços de fer un país millor, millors institucions o no? Això no està garantit. Això és una finestra d'oportunitat que podem aprofitar o no fer-ho. Pel que fa als costos, que em queda molt poc temps, només dic que tots aquests costos, amb una separació acordada i negociada, no existirien. Són costos que es deriven de les amenaces, dels boicots, dels vetos. Tot el tema de la Unió Europea, amb una separació acordada i pactada, no seria cap problema. En qualsevol cas, jo considero que són amenaces no creïbles, perquè una Espanya que té un deute del 100% del seu PIB, si Catalunya marxa, com ha dit el Tresor britànic, el deute d'Espanya és del Regne d'Espanya. Per tant, amb una separació no amistosa, Catalunya tindria un deute de només el de la Generalitat i els seus municipis, per tant, un 30% del PIB. No pagarem ni assumirem cap deute, no es pagarà ni assumirà cap deute, si hi ha vetos del govern espanyol a la pertanyença a la Unió Europea, a la zona euro, etc, etc. I, per tant, la principal interessada, quan s'hagi fet la independència, en que la solució sigui acordada és la pròpia Espanya, per no parlar dels interessos de la Unió Europea. Només recordar que Catalunya va comprar, va importar d'Alemanya més de 10.000 milions d'euros l'any 2012. Són les pròpies empreses alemanyes i el propi govern alemany que no estan interessats en que hi hagi cap mena de barrera comercial entre Alemanya i Catalunya. Per acabar, només dir que des del sí donem arguments. Es podran qüestionar les estimacions, es podrà dir si s'han calculat bé el cost de les ambaixades per part de la Núria Bosch i la Marta Espasa o no. Però des del no només sentim que amenaces. Ja és hora de que intentin explicar, i espero que avui així sigui, doncs un projecte, el del no, el de seguir a Espanya, doncs atractiu per a Catalunya. Moltes gràcies.